tothom, moltes gràcies. Gràcies, alcalde, gràcies, president, Rafael, Jordi, delegat, amigues i amics, alcaldes, alcaldesses, diputats. Moltíssimes gràcies per convidar-me a aquest acte. Recordo quan el Rafael em va dir voldries presentar aquest llibre de l'Antoni Muñoz i ens agradaria fer-ho falset, el coronel Vidal i de Carrasclet, etc. No vaig dubtar ni un instant per moltes raons, però la més important és per l'Antoni Muñoz, que el teniu aquí, que està amb nosaltres, avui almenys espiritualment, perquè jo vaig tenir la sort de conèixer l'Antoni Muñoz quan jo era director del Born, aleshores, quan encara era una persona humana i em dedicava a altres tasques. I la veritat és que vaig descobrir un home extraordinari, una d'aquestes persones que et deixen una petja personal, en el sentit que era un historiador molt acurat. Ell era un amateur en el món de la història i a mi això potser també em va atraure perquè jo també d'alguna manera hi havia anat a parar sense saber ben bé com. I recordo perfectament com vigilava els detalls, com anava als arxius més inversemblants d'arreu de l'Estat, com es preocupava per ajudar-te si tenies qualsevol dubte. Sempre ho feia amb total generositat, amb una bonomia especial. Penso que tots els que hem conegut l'Antoni realment estem en deuda amb ell i no l'oblidarem. També voldria agrair a l'editor, el Rafael Català, del Mau, d'una nissaga com les dels Català i dels del Mau, i per la tasca excel·lent que feu en la vostra editorial, i per tant ha estat un plaer poder venir aquí. Anem per parts. Tinc alguns deures que contestar al president del Consell Comarcal i a l'alcalde, i també hauríem de parlar una mica dels personatges del llibre, però ja ens ho farem venir bé. Total suport del Govern de la Generalitat a la candidatura del Patrimoni Material de la Humanitat del Priorat. Absolut suport. I espero que ho celebrem junts. Per això no dubteu que el govern posarà tots els seus esforços. De fet, fins i tot el vicepresident ja està encarregat de coordinar totes les conselleries per tirar endavant, i espero que ens en sortim, perquè el triomf del Priorat serà la victòria de Catalunya també, i per tant moltíssima sort, estem al vostre costat. No s'arriben a aquestes candidatures per casualitat, són molts anys de treball, certament, però són molts anys d'haver pensat, com heu estat fent aquí al Priorat, de com repensar, de com renéixer d'alguna manera també, de com buscar un model sostenible, un model que és bastant semblant al país que jo m'imagino, la república que somiem, un model que vetlla per les persones, que permet que tothom, en qualsevol racó del nostre país, pugui tirar endavant els seus somnis, els seus projectes professionals i vitals, des del Priorat, des de l'Empordà, des de la Terra Alta, des dels Pallars. Però tothom ha de tenir una oportunitat en aquest país per tirar endavant els seus somnis i els seus projectes de vida, amb igualtat d'oportunitats. Aquí no hi ha comarques ni de primera ni de segona, ni centres ni perifèries. En aquest sentit, pel govern de Catalunya la gent és l'important, i per tant aquí cal reconèixer que el Priorat s'ha fet una feina excel·lent, i per tant ara venen els reconeixements i segur que hi arribarà aquest altre. Alcalde, jo vinc a la Fi del Vi, però el dia 2 de setembre celebrem la victòria, l'última victòria dels catalans contra els borbònics com Déu mana, aquí a Falset, d'acord? Per tant, com a mínim l'any que ve, 2 vegades al Priorat, perquè penso que és important. I és important que celebrem l'última victòria dels catalans contra els borbònics, de Falset, perquè jo, per exemple, no ho sabia. Jo no ho sabia. Pensava que Talamanca era la darrera victòria. Però és que jo tampoc no coneixia el coronel Vidal, i amb prou feines, Carrasclet. I per descomptat que els germans Desvalls em quedaven llunyíssims, i el marquès del Poal i el Manel Desvalls, el coronel del Castell de Cardona, o el marquès del Poal, germà de Manel Desvalls, que era el comandant en cap de les tropes dels miquelets de l'exèrcit català.
No ho sabíem. Tot això no ho sabíem. I ha sigut gràcies a gent com l'Antoni Muñoz, gràcies a gent que també ho ha divulgat, com avui no ha pogut ser amb nosaltres, és una llàstima, el Sánchez Pinyol, a través de Victus, que tampoc sabíem qui era el general Villarroel, per exemple. Hi havia gent que es pensava que era el nom d'un carrer a Barcelona. Ens han escamotejat moltes coses, ja ho deia Àngel Guimerà ja fa bastants anys de tot això, diu, el tresor més preuat dels conqueridors sobre els pobles conquerits és la seva història i la seva llengua, i ha estat bastant així en el nostre cas, ha estat bastant així, ha estat molt certer, ens han escamotejat la nostra història i gràcies a l'esforç de tants l'hem anat redescobrint, i per tant cada vegada que tenim la sort de redescobrir un nou fet tan significatiu com pensar que després de Talamanca encara aquí al Priorat va haver-hi aquesta última batalla i que per tant era tot el país el que estava alçat i que no és l'única manera d'entendre per què el setge de Barcelona resisteixen un any, perquè els barcelonins no tenen un gen especial, no són superhomes, són tan superhomes com els prioratins o com la gent dels Pallars. Senzillament resistien perquè el país resistia, perquè el país s'alçava, perquè s'alçava Talamanca, s'alçava Falset, s'alçava per tota la resta del territori de Catalunya. Per això Barcelona va resistir, per això aquella capital i mare, com li deien els ciutadans de Catalunya, els barcelonins que resistien, i a la ciutat que resistia, s'entén perfectament, no? S'entén, i per això tenia sentit la resistència a Barcelona, perquè fins l'últim moment de l'últim tret del combat de l'11 de setembre hi van haver-hi possibilitats de victòria, i ho hem de veure així també l'11 de setembre. Per tant, commemorem aquest 2 de setembre, sentiu-vos orgullosos, la gent de Falset, d'aquest 2 de setembre, perquè és una part de la història que probablement vosaltres tampoc no coneixíeu i us havien escamotejat. Sentiu-vos orgullosos de la història del país i de la vostra història. I jo també voldria acabar, doncs permeteu-me, amb una mica d'algunes notes o algunes reflexions sobre l'any que vindrà, sobre l'any que hem encetat, que és un any d'esperança, sobretot. Jo a mi m'agradaria traslladar aquest missatge d'esperança. Vaig arreu del país, amunt i avall. La gent hi ha un punt d'angoixa, i què passarà i què no passarà. I jo els hi trasllado, tingueu confiança en vosaltres mateixos. Ho vam fer, tenim la fórmula. Va ser l'1 d'octubre. Va ser la unitat de l'1 d'octubre, la unitat de tota la gent, de tots els partits, de totes les institucions, de totes les organitzacions, i va ser la defensa del 3 d'octubre, aquell acte de dignitat col·lectiva que atura un país que no es vol sotmetre. És aquesta la fórmula, i la fórmula passa sempre pel mandat democràtic, sempre. Sí, és democràcia, és justícia, és no violència i és no rendir-se. I és no rendir-se mai, és tornar-hi fins a aconseguir-ho. Fins a aconseguir-ho, que sabeu que ho ha dit el Rafael, i deia també perquè no deixava de ser el Donec Perficiam, un crit de batalla de l'exèrcit de Catalunya. I és fins a aconseguir-ho. Els pobles que aspiren a ser lliures ho proven i ho proven fins a aconseguir-ho. I nosaltres l'any 2019, en aquest moment que tenim tan important i tan decisiu, on s'ha barrejat la lluita pels drets civils amb la lluita pel dret a l'autodeterminació, la lluita pels drets humans amb la lluita pels drets socials, i tot és un, i fins i tot, si em permeteu, la lluita contra el feixisme, que ningú no gosi destriar la lluita contra el feixisme de la lluita per les llibertats nacionals. És el mateix, és el que deia també el Jordi, no? I era que l'obsessió de l'Antoni, aquest és un país que lluita per les seves llibertats i les hem entès sempre juntes, i no té cap sentit quan ens parlen de l'eix social o de l'eix nacional. No, nosaltres sabem, com deia la Muriel Casals, que per tenir un estat de benestar necessites tenir un estat. I jo ara, com a president de la Generalitat, que efectivament, avui, per exemple, a la Terra Alta, que he tingut un consell d'alcaldes, que veus que els alcaldes et fan les seves legítimes reivindicacions, o amb les vagues dels metges que vam tenir fa pocs mesos, o dels funcionaris, absolutament legítimes. Com és possible que encara no hagin pogut haver tornat
una paga extra que es deu als funcionaris. Com és possible que els nostres metges hagin de sortir al carrer per reclamar uns sous dignes? Com és possible que els nostres mestres també els paguem segurament com no es mereixen? Que no generem els recursos perquè aquest país vagi millor, perquè tinguem unes infraestructures millor, una sanitat millor, un ensenyament millor, beques pels nostres fills, garantir les pensions de la nostra gent gran, que no els generem aquests recursos. I jo, com a president de la Generalitat, sento més que mai aquesta responsabilitat de dir, però com és possible que amb la capacitat que té Catalunya, amb la capacitat de portar el progrés de la humanitat amb el que som, ni millors ni pitjors, però amb el que som i amb el que representem al món no puguem fer-ho. No puguem fer-ho. I per tant, com que jo soc conscient que és la lluita pels drets civils, socials i nacionals la que ens porta a la república, no és la república la que ens donarà aquests drets, sinó és la lluita per aquests drets la que ens porta a la república. Jo us demano que lluitem per aquests drets, que lluitem per aquests drets fins a aconseguir-ho, fins a la república catalana. I tenim un moment històric davant nostre, històric, un moment de dignitat nacional, com serà el judici, perquè ho vaig dir també en el discurs de cap d'any, és que la seva presó és la nostra presó, el seu exili és el nostre exili, però la seva llibertat ha de ser també la nostra llibertat. Ha de ser la llibertat seva i ha de ser la llibertat col·lectiva, perquè tot va unit en aquest país. I quan sents avui declaracions com la del senyor Casado, que s'atreveix a amenaçar-nos amb un article 155 indefinit, completo, amplio i no sé què més, y que vamos a deponer al gobierno del presidente Torra, no, el presidente no ho diu mai, de Torra i aquestes coses. Doncs a aquest senyor se li ha de dir que, escolti'm, que el que pretenen fer és un cop d'estat, que és que no podem tolerar un cop d'estat, ni podem tolerar més atacs a la democràcia, i que no, senyor, i que no deposaran cap govern de Catalunya, no el deposaran cap govern de Catalunya mai més amb cap article 155, perquè no ens rendirem, només per això. Per tant, tenim... Tenim un moment per davant vital, però jo insisteixo, és un missatge d'esperança i de confiança en nosaltres mateixos, perquè podem fer-ho. Podem fer-ho. Esclar que sí que podem fer-ho. I ho farem junts. I ho viurem bé, i ho viurem amb alegria i tot. Sí, senyor, perquè la llibertat s'ha de viure amb alegria. La lluita per la llibertat és una lluita alegre. No és una lluita angoixant, en absolut. Però ens caldrà sacrifici, ens caldrà esforç, ens caldrà ser-hi tots. Però estic segur que hi serem. Estic segur que hi serem. I per tant, estic molt content d'haver vingut avui aquí, de compartir aquesta estona, com aquest últim dia que porto també a la comarca veïna de la Terra Alta. I a tots aprofito també per desitjar-vos un molt bon any, amb l'esperança certa de que ha de ser l'any de la llibertat. Moltíssimes gràcies a tots, molt bona nit.